Hola, veus, un camió carregat de purins ha volcat aquest matí al tram urbà de la N230 a Almenar, tot just davant d'una escola bressol. El camió ha volcat damunt de la vorera a 3:15 del migdia, tan sols 15 minuts abans de la sortida dels nens i nenes de la llar d'infants. El que podria haver estat una tragèdia finalment ha acabat bé, cap vianant ha resultat ferit, tampoc el conductor del camió, que ha sortit del vehicle il·lès i pel seu propi peu. Tot apunta que el camió hauria tingut un problema amb els frens quan s'incorporava a la N230 des d'un carrer que feia baixada. I en aquesta mateixa carretera, la N230, però en aquest cas a la Vall d'Aran, els Mossos d'Esquadra van detenir ahir un camioner de 60 anys i de nacionalitat polonesa que s'exduplicava la taxa d'alcoholèmia i circulava temeràriament. Els fets van passar ahir cap a les 6 de la tarda durant un control preventiu de trànsit. Els agents van aturar el camió en veure que havia envaït el carril contrari de circulació en diverses ocasions. A la prova d'alcoholèmia, el conductor va donar un resultat positiu de 0,98, 6 vegades més del màxim permès. El detingut ha passat avui a disposició judicial. I això és tot per avui. Gràcies per la vostra atenció. Més informació a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat.